La Generalitat ha presentat el llibre blanc sobre la protecció de les persones usuaris de la bicicleta a la comunitat valenciana, un pla de xoc de caràcter estructural que té com a objectiu la reducció de la sinistralitat a les carreteres i frenar els atropellaments a ciclistes. Així ho ha indicat el cap del Consell, Ximo Puig, després de reunir-se amb les administracions i els col·lectius implicats. Una trobada en la qual també han estat presents el conseller d'Educació, Investigació, Cultura i Esport, Vicent Marsà, i la consellera de De Sanidad Universal y Salud Pública, Carmen Montón. Este plan no tiene un, un carácter coyuntural. Pa, apareció en su momento, sobre todo como respuesta a estas ocho víctimas mortales que hemos tenido durante este año, pero en cualquier caso es evidente que, que tiene un carácter estructural, que quiere ser un, una hoja de ruta compartida por parte de, del conjunto de actores que participan en, en esta. cuestión i que evidentment tenen una voluntat de ir millorant paulatinamente. La iniciativa de la redacció d'aquest document ha sorgit com a resposta a l'elevat nombre d'accidents registrats a la Comunitat Valenciana, en els quals s'han perdut la vida 8 ciclistes en guany. La Generalitat Valenciana frente a la bicicleta no és es neutral. Estem a favor, clarament a favor de ese medi de transport fundamental para la movilidad. Por tanto, lo que tenemos que hacer a renglón seguido es proceder a proponer la mayor seguridad posible para los ciclistas en nuestras carreteras y en nuestras ciudades. El pla, que Puig ha qualificat com un full de ruta compartit, tracta de replegar en un mateix document elements de millora de la seguretat viària que afecten a diferents organismes perquè, tal com ha destacat el sotdirector general d'Emergències, Jorge Suárez, la responsabilitat és compartida. Hay que resaltar que se ha elaborado entre diferentes administraciones, tanto administración de nivel local, administración del Gobierno de España, todos los órganos del Consejo y con la, presentación, con la participación fundamental de las federaciones y los colectivos de ciclistas. Es importante que en este documento se parte de lo que ya existe. Hay que resaltar que en el campo de la seguridad vial y en el campo de la seguridad vial para el usuario del ciclismo había, hay mucho hecho y hay muchos elementos que es importante recogerlos, juntarlos en un mismo documento y compartirlos. Creo que quizás una de las de mayores utilidades que puede tener este libro desde su punto de vista de ser una herramienta útil, poder compartir conocimiento entre diferentes ámbitos. El documento engloba medidas que se están desarrollando o se llegarán progresivamente y propuestas a hallar termini. Entre elles es troben el disseny de la xarxa viària, la identificació de xarxes preferents, la creació de rutes alternatives, el manteniment de voreres, la vigilància i sanció, la modificació de la normativa, així com també l'aplicació de tecnologia o les mesures de formació, entre d'altres. La major part d'aquestes mesures ja estan postades en marxa, moltes d'elles estan postades en marxa o se van a poner en marxa eh, progressivament. Y, luego, por otro lado, hemos hecho propuestas. Las propuestas tienen un carácter más a largo plazo, tienen todavía, en algunos casos, van a estar supeditadas a un desarrollo tecnológico posterior, tienen, digamos, un elemento que todavía continúa, continúa un debate posterior en ese trabajo que nos queda para poderlas incorporar y que se lleguen a convertir en medidas. El document s'ha elaborat a través de l'anàlisi dels patrons territorials i de les característiques de la sinistralitat, així com d'enquestes als usuaris, i s'haurà de materialitzar amb l'engegada de plans d'acció específics, establint un full de ruta i indicadors d'execució i compliment. La seva seguretat depèn de tu. Protegis-los. Generalitat Valenciana. Tots a una vegada.